علينا بلدنا هي احنا كل متر بيتكسر بتاعنا كرامة الشعب المصري بتتهان في اللسان بتتهان في اي مصالح حكوميه بتتهان استقال النظام الشعب يريد استقال النظام الشعب يريد استقال النظام Pau, Marcos, hola, Iván, Marcos. Bienvenido. Hola, hola, bienvenido. Que no nos desplazaba el carro, sino desplazaba la bola y al mateix temps. Qué bueno. Qué bueno. Us hem reunit aquí perquè fa un any que vam estar a l'acampada i, clar, ha passat un temps i han canviat algunes coses, aleshores no sé, ens agradaria fer una reflexió de com veieu allò que va passar a l'acampada del 15M. Des del primer dilluns després de la manifestació que va haver aquell diumenge 15 de maig, vaig anar a la primera concentració que hi havia a Plaça Catalunya. Vaig veure que hi havia moviment, que algú passava, i aquella mateixa nit, quan vaig acabar de treballar, vaig agafar la bici i vaig dir, ho vaig a veure jo mateix, a veure què és el que passa. Tenia els antecedents del que havia passat a Islàndia i després el que havia passat a Egipte i em va semblar que era un moviment espontani que podia ser una mica el despertar d'una politització que jo havia viscut que s'havia anat desfent. Va ser un moment de màgia que vaig dir, ostres, això és el que estic esperant des de fa molt de temps. Hi ha moltíssims moviments socials, moltíssimes organitzacions, col·lectius, que jo crec que estan superdisposades a venir aquí i a fer el que fan cada dia per a tothom. Jo crec que sí que potser a partir del dimarts o del dimecres sí que vam decidir què volem fer, perquè estem aquí, però haurem de proposar alguna cosa. Em lamentava molt que en aquest país no hi havia cap manera de trobar una via de protesta per poder fer sentir la veu del poble. I estic aquí perquè necessito dir la meva, que se senti. Ara respiro, ara respiro, ara me sento participar, me sento que el meu país respira, que viu, que es mou, i això me fa sentir molt bé. Se generó de una forma un poco parecido como espontánea, pero había un cansancio, un hartazgo de años. Jo no dic que no cregui en la democràcia, sí que crec en la democràcia, però això és una democràcia malalta. Arrastrem molt del franquisme dintre de les estructures actuals. Han sigut 40 anys de repressió, 3 generacions condicionades des de la infància. No et moguis, no diguis res, calla, intenta fer-lo per darrere però que no se't vegi. I això, tot això s'ha d'acabar. L'actitud que tenia la gent, les ganes de canvi que vaig veure, que no es parlava de partits polítics ni de sindicats, realment em va captivar i aquí m'he quedat des del primer dia que vaig vindre. Jo defenso que el 15M no va sortir com un bolet. És a dir, hi havia un context de malestar que d'alguna manera o altra, tard o d'hora, s'havia de canalitzar. A mi em va sorprendre moltíssim la quantitat de gent que mai hagués anat a una cosa així, però que de cop i volta vam fer un clic i és el clic del benestar. Tu, quan estàs bé, no vols que t'ho expliquin perquè estàs bé, estàs bé.
Pero cuando no estás bien, demanes explicaciones. Y entonces, cuando rastreges, como bien dices tú, ¿no? O sigui, estem en una crisis, pero la gente comienza a preguntarse por qué. ¿Por qué estem en esta crisis? No, no només es que estem en una crisis, sino buscas unas explicaciones. Em sembla bé que la gente acampi, porque si la gente es queda a casa, ningú els veu. Es una manera de queixar-se de tal como está montat el sistema. Lo único que yo desitjaria es que no es rendeixen. La juventud tiene toda la fuerza del mundo. Va ser una lluita simbólica muy interesante, Plaça Catalunya. La policía va fer seu simbólicamente el lloc. El gobierno de Cataluña, ¿qué diré? El Ayuntamiento de Barcelona, ¿qué diré? Y de alguna manera va ser una pasada realmente poder ocupar allò y de dir, no, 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 cuidado. Aquí, o sigui, la gestión de los símbolos es una cosa bastante más compleja, ¿no? Estaba en medio de las elecciones municipales, entonces había un contexto de debate político y había esta idea de desafiament, ¿no? A Madrid lo habían intentado y había habido una represión bastante fuerte. Potser la reflexión un año después que faig es que tenemos una democracia delegada, ¿no? Aquesta delegació que fa, per exemple, del diner públic amb aquests polítics, no reverteix en una societat prou justa. A mi té molt despistat. Jo valoro el fet de que la gent estigui indignada i protesti, perquè a més jo crec que la societat civil s'ha de moure. El que passa a mi no veig massa clar qui hi ha darrere de tot el moviment. A la societat de l'abundància ens han fet creure que vivim en escassetat, i no és cert. O sigui, hi ha riquesa, però aquesta riquesa està en mans d'uns col·lectius de la societat. Necessitaríem invertir més en sanitat i en salut de lo que estem invertint per al lloc que ocupem des del punt de vista de riquesa del país. Tothom està acceptant d'alguna manera les retallades perquè tothom dona per fet que la sanitat, l'educació i la cultura en realitat també són mercaderies. I per tant han de ser gestionades com a tal. Hay una economía, un sistema económico que hay que... está establecido, eso no se vota. Después de la transición, el impuesto a rendas más altas era del 63%. ¿Por qué ahora es del 43%? Es un 20% que se le ha regalado a las clases benestantes. Yo creo que realmente sí que hay marge para gestionar la crisis, fins i tot en términos capitalistas. Aunque nos cueste creerlo, nuestro poder es tan grande como el gigante que duerme acurrucado en su noche. Muchos le quieren dormido para que así nada cambie, pero algo sueña en el aire y en esta plaza lo saben. Así que abramos los ojos y que su luz nos alcance. Algo sueña en el aire, en esta plaza lo saben. Ya soy la piedra que rueda por la temida pendiente. Sufrí la cumbre más alta por no querer desprenderme. Si alguna vez la mañana se pareciera a la noche, nunca culpes a la luz por lo que la mente esconde. Muchas gracias. Yo quisiera aprovechar también la oportunidad, este momento, para decir que tengamos en cuenta que los trabajos como los que tenemos en Telefónica o en Correos o este tipo de trabajos, de alguna manera son conquistas de todos los trabajadores. Y cuando se destruye un trabajo como estos, un trabajo que es simplemente digno, con sueldos normales, se está destruyendo un empleo que es de todos. Tu, Marcos, ¿per on vas saber de la acampada? ¿Y cómo te ibas a acostar? ¿Cómo va ser aquest procés? Ya a mí me habían despedido en Telefónica, yo he trabajado en Telefónica desde el 88. El año pasado me plantaron a mí, me tocó, una carta de despido. Entonces yo me encontré en esa situación.
con una carta de despido y se hicieron movilizaciones que coincidieron con el 15M y planteamos un juicio. Y los más combativos estábamos ahí con readmisión, Marcos, readmisión. Y vimos el movimiento ahí delante nuestro, ¿no? Y entonces alguien dijo, oye, vamos a ir ahí a poner la pancarta y a sumarnos, ¿no? És l'empresa amb més beneficis de tot l'Estat i estan demanant que els sindicats els signem que s'obre per tramitar un ERE i prejubilar-se la gent a partir dels 52. També tenim un judici aquest dimecres contra uns acomiadats per estar de baixa. Aquesta és la seva proposta i nosaltres els hem dit que no, que els joves han de tindre els mateixos drets que nosaltres. S'ha acusat el moviment del 15M de no tenir propostes. Com ho veieu això vosaltres? Jo que hi he estat allà, ho puc assegurar que hi havia moltes propostes. El que passa és que les propostes no són escoltades o no arriben a les orelles de les persones perquè hi ha una cosa, com podríem dir, sordera selectiva. Si has ido a las asambleas del 15M, te das cuenta de que no solo había propuestas, y las hay, sino que además son mucho más profundas a nivel democrático de lo que te plantean los políticos. I si recordeu, al cap de dues setmanes ja dèiem, bueno, què proposeu? O com que què proposeu? Vosaltres porteu 30 anys a la política i no heu proposat gaire, no? Llavors, volien que en dues setmanes ja proposem un model de societat alternatiu ben tancat. Això no existeix. Progressivament, des de l'any 86, he vist com cada vegada surten lleis que privatitzen més la sanitat. Hi ha centres públics en els que la gestió doncs és privada. Aleshores no es pot saber detalls sobre com s'administren aquests diners ni com són aquests contractes. S'estava parlant sobre la quantitat d'habitatges buits que hi ha a Catalunya, exigir que aquests habitatges passen a un parc públic de lloguer. És evident que l'art pot suposar una flaçada amb aquesta societat on fa fred, no? Però existeix un altre tipus de pràctica cultural, que és la que ha abandonat totalment les administracions, que és el fet de preguntar-nos per què necessitem una flaçada, per què fa fred, no? S'elimina la crítica, de fet, i la crítica és part de la cultura, és un motor també de la cultura. I llavors aquí estem per uns models de cultura que siguin sobretot exploratius, és a dir, que tinguin aquesta capacitat de formular preguntes sobre què fem, què som i què volem al futur, no? Hi ha escoles concertades a tots els barris i és cobrir una mancança que el sistema públic no pot cobrir i que creiem que l'hauria de cobrir amb els seus propis recursos. Los partidos políticos han encabezado una campaña cobarde y absurda. Es criminalizar al inmigrante, convertirlo en el chivo expiatorio de la crisis. Recogemos las firmas contra la ley de extranjería y los centros de internamientos de extranjeros y vamos trabajando para que los inmigrantes tendrán sus derechos. Todos y todas somos inmigrantes. Todos y todas somos inmigrantes. El sentit general de la comissió és que s'ha d'augmentar el control en aquest sistema financer, fins i tot amb la imposició de taxes a les transaccions financeres, sobretot al capital especulatiu. Seguir amb aquest creixement econòmic és inviable i, per tant, les opcions que tenim són o bé seguir com si no passés res, això vol dir realment crisi, però l'altra opció és assumir aquesta realitat i, per tant, començar a baixar els nivells de consum, a baixar la velocitat, d'una manera doncs, que sigui raonable, que sigui gestionada des de baix i, sobretot, que sigui igualitària, també. Mesures que creiem pràcticament imprescindibles. Crear una banca pública bona, a partir de la nacionalització de les caixes, que ja eren públiques, però ara amb més motiu que mai, perquè ja que han de ser rescatades.
I jo crec que sobretot va haver-hi un punt d'inflexió al bestial, que va ser el dia de la policia. És un abans i un després. No violència! No violència! La policia no està preparada per la no violència. I es va demostrar el 27 de maig. Vaig constatar personalment i en primera línia de que la resposta va ser molt desproporcionada. I l'altra cosa que em va impactar moltíssim és veure que aquesta gent anava d'incògnit. O sigui, estaven emmascarats. I després jo no vaig veure cap número de placa ni res més. O sigui, la sensació d'indefensió i d'estar tornant a una època que jo ja havia viscut a l'Hospital de Bellvitge amb persones armades i amb porres i demés que agredien inclús al personal sanitari. Un ambiente, es que no sé cómo explicarlo, es una sensación difícil de recuerdo la sensación de que la gente se había sentido como agredida y había tomado lo que era suyo, ¿no? O sea, es un poco lo que se respiraba en la plaza, ¿no? Había habido un... O sea, la plaza era de la gente. La opinión pública en general está bastante más a favor que en contra, porque esto sobre todo ha sido un movimiento pacífico, cívico, para propulsar la reflexión y para propulsar que la gente sea políticamente activa. Eso no puede ser nunca impopular. ¡Tiraos, tiraos! ¡Nada más! ¡Esto es basura! ¡Esto es basura! ¡Son sus armas! ¡No somos violentos! ¡Esta es nuestra razón! ¡Estas son nuestras armas! No. Que sean policías, también tienen familia. Sus hijos, igual que nosotros, se quedan aquí a compartir en este planeta. No a la violencia. No a la violencia. Lo que sucedió esta mañana es que entraron con la excusa de limpiar la plaza, pero se estaban llevando los ordenadores, todos los objetos personales de todo el mundo, los tiraron en los camiones, ¿no? Entonces era un desalojo camuflado. Nosotros hemos estado allí simplemente pues intentando hacer presencia cuando la policía ha empezado a cargar porque algunos se infiltraban, lograban entrar de una manera pacífica, pero corriendo entre ellos han podido entrar en la plaza y ha sido en ese momento cuando la policía ha empezado a cargar. Hay un instante que yo mismo tenía una cámara en la mano y sin ningún motivo se oyen 6 disparos. La policía empieza a lanzar estas pelotas, ¿no? ¡Quietos! ¡No! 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 ¡No contestéis! ¡No contestéis! ¡Hijos de puta! ¡Hijos de puta! ¡Dejarlos! ¡Dejarlos que se retire! ¡Dejarlos! ¿Dónde vais? ¡Venga! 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 ¡Ven
la respuesta del pueblo ha sido increíble, ¿no? Ya veis, en unas pocas horas está todo restablecido, la plaza está llena de gente, nos estamos volviendo a convocar, se han empezado a formar las asambleas. Esto es imparable. Vaig veure que es tornaven a instal·lar. Jo em vaig posar a plorar. Em vaig posar a plorar perquè em va emocionar molt de veure que aquesta cosa no quedava amb res. I era gent de la meva edat. O sigui, que no va quedar en res, que es va tirar endavant i que continuarà. A nosaltres, la que tenim 50 anys, també la lluita de barris ens va costar molt, eh? La policia anava contra nosaltres i ens va donar fora, eh? El 68 luchamos mucho, ¿eh? Sí, pero per y això, de porras y de porras y porras, pero ¿eh? Porque ellos están bastante más dormidos, porque siempre están dormidos, la juventud está dormida. Sí, ya sí. Te han venido a limpiar una vez, ¿qué te crees que se van a quedar ahí? No, pero nosotros podemos volver todos los días. Pero según el Puig, ha dicho que si es necesario, tornar a venir, a netejar la plaza. Tenemos toda la vida. Plantarnos aquí de una forma no violenta. Ay, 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 ay. Esa es la única manera en la que podemos cambiar esta situación. Es que ellos no vienen. Ya lo sé, pero la imagen, la opinión pública está ahí y lo único que están consiguiendo es que hoy todavía nos congreguemos más aquí. Yo creo que es una enorme metáfora, diguem, del que realmente hemos de esperar del poder. El poder no le agrada gens ni mica enviar a la policía porque es una imagen horrorosa, sino el que le interesa justamente es lo contrario, autocensura. Aquel pacifisme va ser un mecanisme una mica perquè es vegés de cara a tothom i gràcies a, bueno, a través del mass media, lo que és la violència de l'Estat. I la quantitat de gent que no hagués anat mai a la plaça Catalunya i que al vespre estava allà, això per mi va ser impressionant. Realmente yo esta mañana, con la reconquista de Plaza Cataluña, la unión hace la fuerza. El corazón así es. Tengo la sensación de que se han puesto muy nerviosos porque durante demasiados días seguidos, sin violencia, mucha gente se ha puesto a hacer política en la calle de una forma espontánea, ¿no? Entonces no es una cuestión de fiesta, de cervezas y de que vamos a hacer un huerto. No, no. Aquí se están planteando cosas muy serias políticamente. Estuve trabajando desde los 16 años hasta los 18 años en empresas donde los trabajadores no tenían ningún tipo de derechos. Cuando me encontré que me maltrataban y tenía que mantener a mi madre, porque literalmente estaba manteniendo a mi madre, yo busqué la empresa donde hubiera una de las empresas donde más derechos de los trabajadores habían, ¿no? Entonces, ¿qué pasó? Que cuando me encontré con aquella carta, tenía muchas sensaciones a la vez, ¿no? Porque era el lugar donde yo había dedicado 22 años de mi vida para poder subsanar un montón de problemas familiares y, sobre todo, subsistir, ¿no? Jefe, mi jefe de edificio ni se dirigió a mí. No tuvo ni la más mínima humanidad de decir mamá con lo siento. Lo realmente triste en esta historia es que dentro de lo que cabe nosotros, los trabajadores de Telefónica, dentro de esta plaza somos los únicos que tenemos un trabajo digno. Claro. Esto tendría que estar lleno de trabajadores con trabajos dignos, reivindicando que esos trabajos debemos cedérselos a nuestros jóvenes. Un puesto que nosotros ahora tenemos la posesión de él, pero que ese puesto jamás pasará a otro joven, ni jamás pasará a nadie de lo que hay en esta plaza. Ellos tendrán otro puesto de trabajo que no será en nuestras condiciones. Porque si no, ¿qué queda? ¿Qué queda? ¿Qué estamos creando? ¿Qué estamos dejando? No estamos dejando nada, estamos dejando un desierto. ¿A qué estamos abocando a nuestra juventud? Vaig rebre una convocatòria a través del 15M d'anar a manifestar-se la indignació que hi havia per les lleis que anaven a proposar i que després serien votades. Aquests pressupostos no són els del poble. Aquests pressupostos són els de la classe dirigent, són els dels banquers, són els dels polítics i els dels rics, i per això és molt important que ens enfrontem. Volem bloquejar el Parlament. L'important, sobretot, és en clau ideològic, en clau polític, en clau d'idees. Si treballem avui 40 hores, si tenim sanitat, si tenim educació pública, és perquè abans els nostres pares, els nostres avis ho han batallat, ho han lluitat als carrers, i nosaltres ens trobem en el mateix moment en què hem de sortir.
que ponernos de pie y decir, no pasarán. Gracias. Vaig veure que es feia com un moviment de tropes, no? Hi havia una sèrie de senyors de policia amb cascos negres i demés. Una estratègia quasi militar. Em va preocupar perquè vaig pensar aquesta demostració de força, un puesto de pa i vagar, incrementarà la inquietud. No teniu vergonya! No teniu vergonya! No teniu vergonya! No teniu vergonya! Hace 10 días estaban bloqueando el Parlamento en Atenas, no permitiendo a los diputados salir, y hoy está pasando esto. Yo creo que es un momento donde todo es posible. I després em vaig enterar de que hi havia persones que entraven al Parlament que havien sigut agredides, els hi havien tirat tinta i demés. De la qual cosa jo estic absolutament en contra. Jo estic al moviment 15M, entre altres coses, a l'acampada, entre altres coses perquè una de les seves etiquetes principals ha dit: nosaltres no volem violència, volem canviar les coses. Hi havia com un decalaix entre l'opinió periodística i el que s'estava produint de veritat. Van aprofitar, després del 27M, en crear una estratègia que precisament a través dels mitjans els ajudés a criminalitzar el moviment. I és el que passa amb els mitjans de comunicació tradicionals. Tenen molt de poder sobre molta gent i realment canvien l'ideari de les persones amb molta facilitat. Tots els representants polítics de totes les tendències, partits d'esquerres i de dretes i tots, van rebre com un atac al seu xiringuito. No, fins aquí podíeu arribar. O sigui, hi ha uns canals en aquesta democràcia i ara els esteu incomplint, i això sí que no ho podem tolerar. Es creuen que el Parlament és l'únic lloc on es pot fer política, doncs clar, això ho van identificar potser com una agressió. Jo, com a president de Catalunya, prefereixo una democràcia, encara que sigui imperfecta, com segurament ho és la nostra, abans que el caos violent en què ens hem trobat avui. Hi havia ganes ferotges de batalla campal. I l'objectiu era bloquejar el Parlament i traslladar encara més una situació de guerrilla urbana difosa a la capital de Catalunya. Ningú no es pot atribuir una representativitat que no té per negar als legítims representants del poble de Catalunya la seva pròpia representativitat. Així no. Així fem més difícil la construcció d'alternatives. Així fem més difícil aturar les retallades. Que s'actuï. Que s'actuï contra aquells que han actuat amb violència. La violència real és aquella que està consensuada. I la violència consensuada és la violència de l'Estat. És la violència administrativa. I la violència que no està consensuada és la violència que altres titllen com els violents. Es va parlar de cop d'Estat. Es va parlar de que allò era com el que els nazis havien fet als jueus, en el cas de la Montse Tura marcant-li la gabardina amb un esprai. O sigui, autèntiques bestieses que jo no respecto ni tolero en boca d'un polític. I menys quan estan portant a terme una sèrie de polítiques econòmiques que estan provocant una fractura social brutal. Jo crec que la paraula clau és el conflicte. És a dir, tothom evita el conflicte. I llavors, quan el conflicte esdevé una cosa física, quan el conflicte físicament és violent, llavors, hòstia, de cop i volta, sembla que no vingui del conflicte, sembla que sigui una cosa que neix allà i que ja està, no? Quan s'aborda el tema de violència, cal recordar en quin context estem. Vivim en una societat que es diu capitalisme, que és un sistema socioeconòmic que s'ha imposat amb molta violència. Però no us sembla que quan hi ha enfrontaments o quan es cremen containers, això s'acaba aprofitant per desviar l'atenció? No és contraproduent? És un fracàs total. És mucho más difícil que puedas generar un debate. Entiendo como un estado de rebeldes, de rebeldía explosiva, ¿no? Pero no como un camino para transformar nada. O sea, una persona o una sociedad o un colectivo que tiene ideas puede paralizar la sociedad sin violencia. Y si tiene ideas, puede convencer. No pararé, no pararé, no pararé. No, no.
Jo crec que va ser una acció pues, determinada, jo diria que pacífica, perquè ningú va prendre mal, no? I quatre dies després, quan va haver aquella manifestació tan gran del 19 de juny, doncs va quedar clar que hi havia un recolzament a tot el que el moviment havia estat fent fins al moment. Ja em tenia moltes ganes de veure una moguda com aquesta. La empresa estaba decidida a no readmitirnos porque éramos el símbolo. Ellos habían infundido el miedo a través de nuestros despidos en el resto de la plantilla telefónica para que se firmara la ley y la gente se largara. Y luego llegó el día del juicio, que fue el 8 de junio. David contra Goliat. ¿Cómo lo veis? ¿Qué posibilidades? Bueno, pues tenemos un juicio en el que la empresa metió un despido muy cogidos de los pelos técnicamente. Mis bajas proceden de una lesión que nació en la telefónica. Entonces, no tengo nada por lo que estar más nervioso de la cuenta de lo que puede estar un ser humano cuando va a tener un juicio, ¿no? Pero que sepáis que pase lo que pase, con el calor de la gente, todas estas cosas también valen la pena y eso es lo que me voy a llevar, pase lo que pase con este juicio. Gracias. Mira, a mí no me van a hundir, pero tengo la certeza de que sería justo que saliera, que pudiera volver a entrar en la telefónica. L'espai públic és de tothom. Al moment que s'estan ocupant un espai de terreny, priven altra gent, altres ciutadans, de poder disfrutar d'aquest espai. Això és un lloc públic i s'ha de respectar i no passem doncs, com hauríem de passar o amb quin permís forren les estàtues d'allà. Amb quin permís, també són meves, no? Molta gent, quan l'acampada s'allargava, començava a queixar-se de l'acampada. Com ho veu viure això? Què us fa pensar? El desordre visual, allò, hi ha aquí una tenda a la plaça Catalunya on normalment hi ha coloms, això crea un rebuig, però ja dic que és molt superficial, de poca, diguem, formació política. No? Vas a col·lisionar inevitablemente con la gente que asume que este es el único sistema posible y que no se cuestiona si hay otro alternativo. En tota la història tu vas mirant enrere i l'única gent que protesta són els estudiants, la gent jove i tal, i al cap és el seu futur, no? Però hi ha maneres i maneres, no? I aquesta manera tampoc és massa, jo no la trobo massa bona. Això acontece també no Brasil i, per un lado, és bo perquè ells aconseguen els drets que ells volen, per altre lado, és ruim perquè atrapalha les persones que no tenen res a veure amb la manifestació i que han de treballar, que necessiten seguir la seva vida. Em sembla bé, però crec que hi ha,
ja ha arribat al seu extrem, com si diguéssim. Perquè cada cop i volta, diguem, aquella ciutat simbòlica va esdevenir una ciutat real. I va a ciutat real, i llavors, sí, com a ciutat real, lògicament, doncs venen tots els conflictes reals, no? Clar. Doncs venen la seguretat, ve la sanitat, ve la salubritat, ve la seguretat, ve un munt de coses. I justament, doncs, evidentment, com a llocs, van xocar el lloc simbòlic i el lloc real. No vull tachar a tota la gent de lo mateix, però hi ha gent, tot el que veus, i dius, hòstia, però aquests són una colla tirats i van aquí, mira, a la juerga i tal, no? Tota la destrossa que han fet la tenien que pagar aquí, els ciutadans de Barcelona, perquè tot això a cada oficina ha d'arreglar. I tot això té un cost, i aquest cost el paga l'Ajuntament, és a dir, qui el pagarà? Nosaltres. Ara queda com a festiu, allò que surts un diumenge i dius, mira, anem a veure aquests, però no té cap sentit més. Ni ells es posen d'acord. Ahir, crec que ahir amb l'assemblea que van fer van decidir aixecar el campament. I avui sortien alguns dient que ells no se sentien representats per l'assemblea que van fer. Històricament, els pobles s'han trobat a les places, als carrers, als patis. A l'Eixample no hi ha bancs, la gent no s'hi pot trobar. Llavors, després de tot aquest atac neoliberal, que també ha afectat a l'ordenació de les ciutats, doncs quan algú decideix empoderar-se novament d'aquestes àgores, doncs clar, a molta gent li estranya i pot crear cert rebuig. Jo crec que la plaça és prou gran perquè hi capigui tothom. Segur que hi ha cabuda pels indignats i per la gent que passeja, segur. Com continua el 15M? Quines coses s'han estat fent? En aquest moment formo part d'una comissió de sanitat pública de Campada BCN. El moviment viu. L'amplitud la desconec, però no és minimitzable si cada setmana anem a parlar en un lloc diferent. El 15M ha recolzat molts altres moviments que ja existien abans i ha ajudat a que aquests siguin molt més forts. Estem a l'assemblea de l'Eixample Dret, que neix a partir de les mobilitzacions del 15M, aprofitant una estructura que ja existia, que era l'Assemblea de Drets Socials. Estic en contra de la tallada de carrers perquè crec que quan hem de boicotejar alguna cosa hem de pensar a qui estem atacant. Aquest tema haurà d'haver sortit d'un grup de treball de l'assemblea anterior. Per tant, aquest grup de treball és el que en principi haurà de dinamitzar el debat. Fa falta un canvi i s'està gestant aquest canvi. També venim de l'experiència de consultes populars que s'han organitzat en molts municipis sobre la independència. Per tant, tenim un bagatge de participació, de mobilització i organització populars com a país que genera esperança i potser podem fer una gran passa. Y el día 28 de septiembre me llamó el abogado para decirme que habíamos ganado el juicio. Y el día 3 de octubre volví a trabajar. Hoy es mi primer día de trabajo después de 8 meses. Tengo una sensación un poco extraña. Mis compañeros a mi lado y quería que volviera y eso también me ha dado fuerzas, así que vamos a reprender esta segunda etapa de mi vida en la telefónica, ¿no? Quietos, mostramos el poder del movimiento. Quietos, quietos, quitándoles tu vida de las manos. Els dies de la plaça es va ser una catarsis col·lectiva brutal. I jo crec que un any després, quan això ja es va començar a assentar, ara és quan podem començar a construir. I jo crec que el moment 15M encara no ha començat. Com es veure que finalment hi havia opinió, hi havia decisió, hi havia un voler fer les coses per un mateix i no esperar que te les facin. No, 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 no
jo em vaig emocionar molt amb la capacitat de veure, de transparentar el conflicte. És a dir, de fer possible articular mecanismes on estar contents perquè som conflictius. I conflicte no vol dir violència. Va ser una espurna d'esperança de dir, ostres, hi ha una altra manera de fer les coses, una altra societat possible, que si lluitem i entre tots es pot aconseguir. El futur està interpretant el passat amb clau positiva. I si en el passat aquest país ha millorat a base de lluites i de compromís de les persones, tant des del punt de vista social, econòmic, nacional, etc., jo crec que hem de continuar per aquesta línia. Quietos para cambiar el curso de las cosas. Quietos, quietos, que los motivos corren por la sangre. Quietos, como caballos antes del combate. Quietos, quietos. No tenemos que buscar, creo yo, en un movimiento que tenga un éxito inmediato. El éxito es que cale. Esto es lo que hará que germine. A mí me gustó mucho, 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 y creo que es una gran semilla el hecho de que se planteara encima, en una plaza central o en una plaza tan importante como la Plaza de Cataluña, ideas tan elementales como que tú tienes el poder. El poder es tuyo. Esta idea tan elemental es muy importante, y para mí eso ya se hizo y está ahí, no se va a perder. Lluvias por la tele.